Ara preparem un glacejat de gerds utilitzant la Fruit Pectin Energ. Comencem escalfant l'aigua a 40 graus. És una bona temperatura per poder integrar correctament la pectina. Barrejarem doncs la pectina amb 5 parts de sucre i a poc, en forma de pluja, anem afegint. Portem tot a ebullició. Aboquem la nostra base a dins d'un bol i aquí, amb una espàtula de goma, començarem a afegir el nostre puré de gerds, en aquest cas. Barrejarem bé. A continuació, afegirem el suc de llimona, que en aquest cas serà l'àcid, que ens permetrà la correcta gelificació. Continuem barrejant. I finalment, per tenir una pectina neta i sense impureses, retirem amb una cullera les impureses de la superfície. Tapem amb film a contacte i reposarem una nit a la nevera. En aquest cas, fondrem a 35 graus i estarà llest per començar a glacejar.